És un ajuntament que està compromès amb unes determinades idees, amb unes determinades maneres de fer les coses. I això vol dir compromès amb els serveis a les persones, amb la cohesió social. Per nosaltres una ciutat ha de ser una ciutat en la que tothom tingui les mateixes oportunitats, en la que tothom tingui les mateixes possibilitats de sortir d'una situació de dificultat. La gent ha de notar que viu en una comunitat, la gent ha de notar que viu en una ciutat i en el seu cas en un país que són solidaris.